Després d'aquest bloc d'anuncis, reprenem el programa especial sobre les eleccions al Parlament de Catalunya. Fa poc més de mitja hora que els col·legis electorals han tancat i esperem poder tenir els primers resultats escrutats en breu. La jornada electoral ha transcorregut... Per cert, com era l'entrevista? Doncs no sé, perquè tal com estan les coses és bastant complicat. Ja, és que amb tot aquest tema de la crisi, crec que ens en sortirem. Pot ser, depèn de les eleccions també. El Barça acaba de marcar el cinquè gol al Madrid... Ei! Ei, Ricard! Superet, eh? Sí, tu què és? Has anat a votar? Què va, jo passo. Com que passes? Ja et val, tio. És que m'és igual, total, guanyi qui guanyi no hi ha diferència. Tots els polítics són iguals. A més, el meu vot tampoc hauria canviat res. Però què dius? Ara era important. Que sí, em vaig a veure el futbol. Vagi bé. Adéu. Sembla que li vol dir alguna cosa a Guti, mentrestant...